On estem? Com es diu això? Això, però aquesta cova potser per dir-se, eh? Com es diu aquesta cova? No ho sé. No ho saps? Però si mires, si mires aquí a l'esquerra... Està suspès. Suspès, no? Suspès a l'examen. Com es diu aquesta cova? El lladre, diuen. Cova del lladre. I com es diu el bandoler que va viure aquí? El bandoler? Com es diu? No sé. Molt malament. Joan... Joan Serra. Joan Serra. Joan Serra. Joan Serra. Bueno, si vos quieres, ya te tengo. Si hago una fotolita. Mira, pinta los estres. No me desdobla. Té sortida, no? Sí, té sortida. Relativa. Al vacío. Molt bé. La cova del lladre, ¿no? Pues aquí estamos, cova del lladre.